Doncs és un rei que tenia el castell a la muntanya. Tot el que es veia era seu, terres, pous, arbres i cases. I al matí des de la torre cada dia les contava. La gent no estimava el rei i ell tampoc no els estimava, perquè de comptar en sabia, però d'amor no li'n quedava. Cada cosa tenia un preu, la terra, els homes, les cases. Un dia un noi del seu regne vora el castell va posar-se i va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. Quan vindrà el dia en què l'home valgui més que pous i cases, més que les terres més bones, més que les plantes i els arbres. Quan vindrà el dia en què l'home no se'l pesi amb les balances, el rei que va sentir el noi el va fer agafar i amb ràbia va ordenar que li donessin 150 bastonades i a la torre el va tancar, castigat a pa i aigua. Però el poble encara sap la cançó de les balances i quan s'ajunten els homes rient i plorant la canten. I quan s'ajunten les dones rient i plorant la canten. I quan s'ajunta el poble rient i plorant la canten. Avui us porto un llibre molt especial. És especial perquè és màgic. La llegenda de Sant Jordi, però tracta del drac de Sant Jordi. I és un llibre màgic perquè, mireu, no hi ha res. Les seves pàgines són buides. Perquè es vegin necessitem una llanterna. A veure, anem a provar-ho. Hem de passar la llanterna per les pàgines. Mireu, mireu que ja es veu. Que ho veieu? Veieu? Esteu preparats? Heu d'obrir bé els ulls. Hi havia una vegada un drac que tenia molta vergonya. Era tan vergonyós que es passava el dia dormint en una cova i només sortia de nit amb la llum de la lluna per menjar. Tenia alguns amics que li feien companyia dins la cova, els ratpenats i les cuques. I quan sortia, l'acompanyaven els insectes com ara les mosques i els mosquits, les cuques de llum, les serps. Volava per sobre el bosc buscant alguna cosa per menjar i una nit va arribar al castell on vivia la princesa amb els seus pares. Allí hi havia un ramat d'ovelles que dormia. Oh, quina gana que tinc! Es va lamentar el drac tot trist. De cop i volta va aparèixer la princesa pel darrere i va cridar: «Un drac! Que et vols menjar les meves ovelles? No ho facis, t'ho prego, són les meves amigues. Menja'm a mi si vols!» En Sant Jordi, que estava per allí ben a prop, en sentir aquestes paraules va córrer per salvar la princesa. «Ja vinc, princesa! Aquí ningú us menjarà, ni a vos ni a les ovelles!» Però quan va arribar, va veure que el drac no estava menjant pas les ovelles, sinó que estava tot sorprès per les paraules de la princesa. I el drac va respondre: «No, princesa, com vols que et mengi a tu? Ets molt bona persona i els teus pares cuiden molt bé el poble.
mai us podria fer mal. Però m'avorreixo molt, jo tampoc tinc amics. La princesa es va posar molt contenta i li va proposar al drac si volia que fossin amics. I ell de seguida li va dir que sí, i per agrair-li, li va regalar una rosa que era vermella, vermella com la sang. I en Sant Jordi també li volia agrair al drac la seva bondat i li va regalar un llibre. El drac va marxar tot content perquè tenia amics, mentre cantava una cançó. Surt sol solet, tots tenim fred, vine per Sant Jordi, vine sol solet. Si tu no vens, no puc sortir, vine per Sant Jordi, vine al meu jardí. És des d'aquell dia que quan arriba Sant Jordi ens regalem roses i llibres. Espero que us hagi agradat molt i que descanseu. Bona nit. Hola, què tal? Soc en Joan Rioner i responent a la crida del Teatret del Serrallo, aquest meravellós espai. Tot seguit m'agradaria llegir-vos, explicar-vos 3 històries. La primera història l'he tret d'aquest recull de contes d'en Joan Mitjons, il·lustrats pel Julio Aliau, que es titula Inventari de contes. N'he escollit 2. Després farem un altre durant el llibre. Diu així, la primera història. Un home ric. No sé si vosaltres en coneixeu algú que sigui molt ric. D'això va el conte. Hi havia una vegada un home ric, molt ric, poderós, molt poderós, que manava. Manava tant que deia, tu, aquí, tu, cap allà. I tothom li feia cas, molt de cas. Però a les nits, quan l'home ric arribava a casa, es treia el seu majestuós vestit i es quedava en calçotets i mitjons, com tothom. I llavors, a la foscor de la nit, l'home ric tenia por d'una cosa tan petita com un mosquit. Vet aquí la història de l'home ric que tenia por d'un mosquit. Tot seguit, una altra petita història que em sembla que no ha sonat mai en públic i ara per primera vegada aquí, en aquest Rafet Teatret del Serrallo, sonarà. Es titula El conte dels secrets. Fa així. El conte dels secrets conté històries inaudites que un dia vaig prometre de no dir. Ni tan sols a cau d'orella, ni tan sols fluix, molt fluixet. Si us les revelo, les històries, les trobareu increïbles i bé que m'agradaria fer-ho. Però llavors direu que parlo, que xerro més del que toca i que a mi no se'm pot explicar res. El conte dels secrets. I ara, per acabar, m'agradaria narrar per segona vegada, perquè la primera en estrena la vam representar aquí, al Teatret del Serrallo, fa un any i mig, al Nadal de l'any passat, no de l'altre. Vam fer un espectacle en base a aquest llibre, Cançó de bressol per un huracà i altres contes dormilegues, d'en Joan Faldilles i de l'il·lustració d'Armand. Doncs bé, una versió resumida. És un poema. Us n'explico una versió resumida perquè tots veiem. És una oda a la migdiada, que ens agrada a tots molt. Es titula així, La mitja cançó de la migdiada. Al sofà o a la butaca, al llit o estirat en una hamaca, qualsevol lloc és bo. Per quan acaba el matí i comença la tarda a ballar, la mitja cançó de la migdiada. La voleu ballar? Sí? Doncs vinga, seguiu-me.
alcem les dues mans. Jo vaig llegint, I fa així. Preparats, preparades, Ara deixo caure un braç. Ara cau l'altre. Estiro els peus, estirem els peus. Remeno una mica el cul, fem així amb el cul, just per acomodar-me. Abaixo parpelles, acluco els ulls, pestanyes arrenglerades. I a poc a poc, començo a ballar la mitja cançó de la migdiada. Ai, que bé aquesta cançoneta, com m'agrada de ballar. Bé, i amb aquest tastet d'històries us desitjo un bon Sant Jordi, bon al mar, en aquest teatret del Serrallo de color blau. Hola, com esteu? Jo me dic Loli i avui us explicaré una història d'un animalet que l'any passat a l'estiu se va menjar la millor manzana de totes les manzaneres que hi havia a la serra de Jaume de Cal Guixer, un pagès de Gandesa que tenia les millors manzanes del poble. En aquella manzanera que hi havia a la serra de Casa Guixer hi vivien dos cuquets que eren molt, molt amics. Se deien Cuc i Muc. Espereu que te'ls presento. Cuc, Muc, Cuc, Muc. Mireu-los. Mireu-los que són guapets, el Cuc i el Muc. El Muc és el que porta les ulleres i el Cuc és el que no en porta. Doncs mireu, el Cuc i el Muc vivien en aquella manzanera i estaven molt contents perquè ja havia arribat l'estiu. I en ell les manzanes havien sortit, les manzanes que cada any sortien a la manzanera. El Muc, des del dia que havien sortit, cada dia, quan sortia el sol, se n'anava manzanera amunt a provar les manzanes. Que bones! Com li agradaven! Però en canvi, en Cuc no. Sabeu per què no, Cuc? Sabeu per què no? Pues resulta que el Cuc un dia, passejant per la manzanera, rondant, va trobar una manzana que era roja, que feia una olor boníssima i que brillava i tot. I sabeu què li va passar? Que es va enamorar d'esta manzana. És la millor manzana que mai havia vist i olorat. I a partir d'aquell moment no va ser capaç de pensar en una altra cosa. No es podia treure del cap aquella manzana que feia tan bona pinta. Cada dia, el Muc es ficava fartet de tant menjar les manzanes que hi havia a la manzanera. Però el Cuc no en volia provar ni una. I sabeu per què? No se la menjava encara. Pues és que resulta que li faltava una miqueta per estar perfecta i madura del tot. I ell va decidir que s'esperaria, perquè així seria l'animal que es menjaria la millor manzana de totes les manzaneres aquell estiu. I així ho va fer. El Muc cada dia li ficava fartet, però el Muc anava a dalt, pujava a veure la manzana, olorava. Oh, quina oloreta que fa més bona! Però encara li faltava una mica. Es despedia. Adéu, manzana meua. Tornava a baixar i arribava a baix. Allí baix se trobava el seu amic que estava ben content. I el seu amic ja ho veia que passava gana perquè li feia soroll la panxa i tot. I li deia, però per què no proves una altra? No. El Cuc li deia, no em convenceràs, no te'n puc donar ni un trosset, és la millor. Però no, jo el que et vull dir és que n'hi ha moltes a l'arbre. No, ho sento molt, però m'estic esperant per menjar-me-la jo i prou. Però, home,
bé, però jo només te vull dir que proves unes altres. No te'n podré donar ni una mica. El Buc, al final, com que veia que no l'escoltava, pues ja no li dia res més, i bueno, ja menjarà quan ell voldrà. I així van anar passant 2 o 3 dies. El Cuc tenia molta gana, però ell, ferm que ferm, no es va arribar a menjar la manzana. Al final, va arribar el dia que un animalet se va menjar la millor manzana de la manzanera. El Cuc, tan bo com va sortir el sol, va començar a pujar, més content que mai perquè sabia que aquell sí que era el dia. Va pujar. La va olorar per última vegada. Se va quedar convençut que era el moment perfecte per menjar-se-la. Va tancar els ulls. I quan anava a fer el primer mos, sabeu què va passar? Que va aparèixer un moixó volant, un moixó que es deia Emili i que feia dies que estava mirant aquella manzana esperant que estés perfecta. La va agafar en les potes i se la va emportar per a menjar-se-la ben tranquil·la al seu niu. El Cuc no s'ho podia creure. La meva manzana perfecta. Va baixar la manzanera tot disgustat cap a baix, tot disgustat. I quan va arribar a baix, el Buc de seguida va veure que havia passat alguna cosa, perquè feia una mala cara, pobre Cuc, i li va dir: Però, què t'ha passat, Cuc? I ell, molt disgustat, li va explicar que li havien pres davant dels seus nassos la seva manzana que tant volia. El Muc, que era molt bon amic d'ell, corrents, va anar a buscar-li una altra i li va portar. Primer el Cuc no n'estava gaire convençut de menjar-se-la. Però quan ja havia fet 2 o 3 mossos, li va encantar i va descobrir que estava boníssima. Entre la gana que tenia i tot, sabeu què va fer aquell dia? Sabeu què va fer? Va estar tot el dia menjant manzanes, tot el dia. Quasi es va empatxar i tot, de tantes que em va arribar a menjar. I sabeu què? No les va trobar bones, no. Les va trobar boníssimes. Totes les va trobar boníssimes. I així és com se va acabar la història d'aquell animalet que aquell estiu se va menjar la manzana més bona de la manzanera, que va ser l'Emili el Moixonet. Ara, que també li hauríem de preguntar a ell si era la millor manzana o no, perquè és l'únic que la va tastar. I vet aquí un Cuc, i vet aquí un Buc, que aquest conte, tururut. Adeu! Avui voldria explicar-vos una història que ha passat de veritat. Mireu, a la meva família sempre ens ha agradat molt els animalets. I fa 6 anys vam anar a un lloc on cuiden tots els animals que s'han trobat o que han estat abandonats. És un lloc que es diu Protectora d'Animals. Quan vam entrar, de seguida vam anar a veure un munt de gossets que hi havia allí, que els cuidaven molt bé però que necessitaven una família. Ens vam fixar molt i molt amb un gosset que tenia uns ulls que ens cridava, un gosset de color marrón, un gosset que feia saltirons i llepava molt. Aquest gosset, de seguida vam entendre que era el que volíem a casa nostra, que el volíem estimar per sempre i que sempre el cuidaríem. Voleu conèixer qui és aquest gosset? Aquest és el Toby, és el pelut de la nostra família.
és molt guapo. Li agrada molt donar besitos. El cuidem molt. Surt amb nosaltres a la muntanya, a la platja. Li donem sempre menjar. I també el cuidem quan a vegades s'ha posat malaltet. Li vam posar un xip a l'orelleta per si algun dia es perdia i el poguéssim retrobar de seguida. I sabeu què? Sabeu què li agrada molt al Toby fer? Doncs disfressar-se. Voleu veure la disfressa que més li agrada? Doncs ara veureu. Mireu, el Toby és el tauró del Port de Tarragona. Hola, soy Sara de Cuentropía y hoy os voy a explicar la historia de Inés del revés, de Anita Geram, de la editorial Coquinos. Cuando Inés se levantó aquella mañana, se sentía del revés. Sí, del revés. Se puso la gorra con la visera hacia atrás y el zapato izquierdo en el pie derecho y el zapato derecho en el pie izquierdo. Su mamá la llamó para desayunar. ¿Estás despierta, Inés? No, mamá, estoy dormida, dijo Inés del revés. Para desayunar había tostadas con mermelada, pero Inés no quería desayunar eso. ¿Qué te apetece desayunar?, dijo la mamá de Inés. Pues espaguetis con tomate. ¿Espaguetis con tomate?, contestó su mamá. Después se fueron de compras y llovía muchísimo. La mamá de Inés le dijo a Inés que se pusiera debajo del paraguas para no mojarse, pero Inés, que ese día estaba del revés, a todo decía que no y no la escuchó. Saltó y bailó en los charcos hasta que se empapó. Durante todo el día, Inés del revés lo hacía todo del revés. Montó en bicicleta con el manillar hacia atrás y caminó sobre las manos y leyó un libro al revés e hizo volar la cometa por el suelo. Su mamá, que la miraba y observaba todo el día, decía: «Ay, Inés, Inés del revés». Pero de repente se le ocurrió una idea. Esa misma noche, a la hora de dormir, la mamá de Inés acostó a Inés al revés, con la cabeza en los pies y con los pies en la almohada, del revés. Luego descorrió las cortinas y encendió la luz. Besó a Inés en los pies y le dijo: «Buenos días, Inés». «Buenos días, mamá, pero si es de noche». Inés se reía sin parar. «Ay, mamá del revés», dijo. «¿Me quieres, Inés del revés?», le preguntó su mamá dándole un fuerte abrazo. Pensó Inés. «No», contestó Inés del revés y le dio a su mamá un beso enorme de buenas noches. Colorín colorado, este cuento ya se ha acabado. Deseo que os haya gustado mucho. Un abrazo y muchos besos. Adiós. Aquest és el monstre de colors. Avui s'ha llevat una miqueta estrany. Confós, atabalat, no sap què li passa. Ja t'has tornat a embolicar? Vinga, va, que entre totes t'ajudarem a posar-ho tot al seu lloc. Monstre de colors, t'has fet un garbuix d'emocions. I totes barrejades no funcionen bé. Comencem? Les podríem separar i endreçar, cadascuna dins d'un pot. Et sembla bé? Sí. L'alegria és contagiosa. Brilla com el sol. Fa pampallugues com les estrelles. Quan estàs alegre,
Rius, saltes, balles, jugues i vols compartir l'alegria amb tots els altres. La tristesa sempre fa que trobes a faltar alguna cosa. És suau com el mar. Dolça com els dies de pluja. Quan estàs trista, vols estar sola i no tens ganes de fer res. La ràbia és ferotge i roent com el foc. Crema fort i costa d'apagar. Quan estàs enfadada, sents que s'ha comès una injustícia i vols descarregar la ràbia cap a algú altre. La por és covarda. S'amaga i fuig com un lladre a la foscor. Quan tens por, et tornes petita i poca cosa i creus que no podràs fer el que se't demana. La calma és tranquil·la com els arbres, suau com una fulla al vent. Quan estàs en calma, respires a poc i profundament. Et sents en pau. Doncs aquestes són les teves emocions. Cada una té un color diferent i endreçades funcionen més bé. La ràbia és de color vermell, la tristesa és de color blau, la por és negra, l'alegria és groga i la calma és verda. Veus que bé? Ja són cadascuna al seu lloc. I ara es pot saber què et passa. Molt d'amor per tothom. Un petonet. La Lola era una tortuga de la tribu Chelonini. Vivia al mar, al Carib. Cada dia, quan s'aixecava, ficava una cançoneta de l'Alton, un amic seu que tenia un xiringuito a la platja. La vida de la Lola era molt tranquil·la, com la de qualsevol tortuga caribenya. A principis d'any, la Lola anava a tombar una mica pel món per conèixer gent nova, però el juliol sempre tornava a casa. Com ella deia, com a casa enlloc. Un dia, però, quan estava nedant cap a la platja, on escoltava sempre una miqueta de reggae al solet, va trobar-se amb la Ver. La Ver no parava de tossir i feia molt mala cara. La Lola li va dir que potser era per culpa d'aquell collaret que portava la tos. La Ver no sabia de quin collaret li parlava la Lola. Un collaret. El que la Ver portava al coll era un tros de plàstic d'unes llaunes de Coca-Cola que estava flotant pel mar. La Lola, de seguida, va ajudar-la a treure's aquell tros de plàstic al coll. Ara, la Ver ja es trobava millor. Les dues van tornar cap a la platja, a escoltar una mica de reggae i prendre el solet. Però quan arribaven, es van trobar amb la Pepa. La Pepa era una dofí molt gran. La pobra no parava de queixar-se perquè tenia molt mal de panxa. De sobte es va fer un rot.
i va treure un munt de bosses de plàstic, botelles de plàstic, un camió de joguina, plats de plàstic i així un munt de coses més. La Lola, la Bert i la Pepa estaven molt tristes. Patien perquè el mar cada dia tenia més plàstic. Llavors van cridar a tots els amics i amigues de la platja i van fer un comando de neteja. Van netejar la platja i un trosset de mar. Però no era suficient. Llavors van demanar ajuda a l'Alton perquè els hi digués a tots els que anessin a la platja que utilitzessin alternatives al plàstic. A poc, la gent utilitzava menys coses en plàstic. Els raspalls de dents eren de fusta, al supermercat hi anaven amb cistells, bevien aigua de l'aixeta i al cap d'uns dies el mar ja no tenia aquell aspecte tan trist i de color de plàstic. La Lola, la Bert i la Pepa estaven molt contentes, perquè mai és massa tard per canviar les coses. Hola, sóc el Shuarma, el cantant d'Elefantes, i no estic aquí per explicar-vos un conte, perquè no ho sé fer gaire bé. Estic aquí per cantar-vos una cançó, però una cançó relacionada amb un conte, amb un llibre que estic segur que tots coneixeu, que és El Petit Príncep. Per què us canto una cançó relacionada amb El Petit Príncep? Perquè fa un temps em van proposar que escrivís una sèrie de cançons per un musical que portava per títol Antoine. Antoine de Saint-Exupéry, l'escriptor del Petit Príncep. És un musical que narra la vida d'Antoine de Saint-Exupéry. La cosa va anar evolucionant i al final la banda que toca en l'escenari cada nit les cançons són els Elefantes i jo tinc un paper com a actor, el meu primer cop com a actor, i sóc un personatge bastant increïble, que és el Petit Príncep. Així que us podeu imaginar la il·lusió que em fa ser el Petit Príncep cada nit i us cantaré una de les cançons que canta el meu personatge i es diu Si ames a una flor. Espero que us agradi. Si amas a una flor de la que no existe más de un ejemplar entre millones, millones de estrellas. Si amas a una flor de la que no existe más de un ejemplar entre millones, millones de estrellas. Es bastante para ser feliz. Cuando pienso en ella, es bastante para sonreír. Cuando miro a las estrellas, si amas a una flor de la que no existe más de un ejemplar entre millones, millones de estrellas. Si amas a una flor de la que no existe más de un ejemplar entre millones, millones de estrellas. Mi flor está en alguna parte, sola, indefensa, vulnerable. ¿Qué pasará si al cordero le entra hambre? Las estrellas se apagarán en un instante. No es esto importante. No es esto importante. No es esto importante. No es esto importante.
pasa una flor de la